he vist que molta gent esteu amb nosaltres i esperem que tots, entre tots aconseguim la llibertat aquí, a Síria i a tot el món. I el que us vull demanar ara és un minut de silenci per als 2.000 morts, per als 20.000 ferits, els 10.000 que estan a Turquia ara refugiats, els 10.000 altres que estan agafats i que no sabem on són, si estan morts, si estan vius, si s'estan torturant. És que com no sabem res, un minut de silenci, sisplau, i gràcies per estar amb nosaltres.